Hola, avui us vull parlar d'una sèrie de llibres juvenils escrits conjuntament per dos escriptors molt especials que a mi m'agraden molt, el Salvador Massip i el Lluís Llort, dels que també us parlaré algun altre dia dels seus llibres per a adults. I aquests llibres també inclouen alguns dibuixos fantàstics del Sergi Càmera, que estan intercalats entre les lectures i que a mi m'agraden molt perquè són molt expressius. El protagonista, l'Armand, té un pare que és un físic brillant i una mare que és una eminència en el camp de la biologia. Això és una sort, però si hi afegim una mascota molt original, però que també és molt moguda, el pobre nen acabarà tenint tots els números perquè n'hi passi més d'una. A causa d'una cosa que li passa en el primer llibre, l'Armand té unes habilitats molt especials que no us vull descobrir perquè és millor que les llegiu, però això fa que molts cops s'animi a endinsar-se en investigacions i embolics que li portaran força complicacions. Per sort, també té un bon grup d'amics que l'acompanyaran i l'ajudaran en les seves aventures. Són uns llibres que estan escrits en un llenguatge molt planer, però que alhora és intel·ligent, i això els fan destacar entre altres llibres més típics juvenils. Aquests són els dos primers, Un viatge inesperat i L'Armand i la fàbrica podrida, i crec que n'han sortit un parell més ja. Així que avui us deixo aquesta recomanació, que crec que és ideal per posar a la llista de regals d'aquest Nadal, la sèrie Soc un animal. Bona nit.